Trinitat, Son Andralles, Intent Vàlid, del Pilar de Nau, un fort dia i tal. Això s'ha assentat, Déu-n'hi-do. Vinga, col·loquen ja la setena del Pilar. Això ha arribat més lluny que mai, més lluny que mai. Setena col·locada, la setena del Pilar. Aquest moment dels castellers de Vilafranca a punt d'entrar l'estatura del Pilar. Senyors i senyors, això arriba molt i molt lluny. Vinga, aixecadora col·locada, comença a pujar l'enxaneta. Atenció als castellers de Vilafranca, ja un pes. El Pilar s'aguanta, els castellers s'aguanten, els portals s'aguanten. Vinga l'enxaneta, va aquest Pilar, va aquest Pilar. Ja mira, l'enxaneta, l'enxaneta,